Has d'agafar aire i bufar. Ho veus? Què et passa, Jordi? Mira, en quan sàpigues això, te la sabràs tota. Per a què? Si jo no et tornaré a veure mai més. Potser sí, encara que no serà igual. Però no és just. Hem estat molt poc temps junts. Jo haguera volgut estar més amb tu. I jo també. Però saps, jo crec que anem a un lloc molt millor, on trobarem a tota la gent que estimem. Tant de bo siga així. Vols que li digui alguna cosa a la iaia? Sí. Dile que l'estime, que sempre l'ha estimat i que quan ens tornem a trobar estarem junts per sempre. Sí, li ho diré. He d'anar-me ja. Iaio, m'estem cridant. T'estime, Jordi. Jo també, iaio. Em toques altra vegada la cançó?